Madali. Ito, namamatay ng sa ulo. Bon dia i bona festa de Sant Antoni a tothom. Amb aquest diumenge tan assolellat hem a fer la pregària a Sant Antoni perquè beneeixi els nostres animals, aquells que ens ajuden en el treball, aquells que ens fan companyia. Oh Déu, que heu fet totes les coses amb saviesa i amb la vostra benedicció heu concedit a l'home, creat a imatge vostra, el domini dels animals. Us preguem que per intercessió de Sant Antoni Abat beneiu aquests animals i feu que ens ajudin a les nostres necessitats i que nosaltres, els vostres servents, auxiliats amb els dons de la terra, desitgem amb més confiança els dons del cel. Per Crist, Senyor nostre. Amén. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén.
Layo, hindi mag-bless. Hindi na-bless po. Ganun ba? Uy, lapit. Ya, ada bahan kapas fabrik ya fabrik pun itu non rekor. Bisa sana greu, bisa La tengo no.